moltes gràcies per ser aquí aquest matí. El motiu d'aquesta trobada és per presentar-vos la plataforma No a la Copa Amèrica i el seu manifest. L'emplaçament escollit no és pas fortuït, és una síntesi i una mostra gràfica de l'espoli contra la ciutat i les veïnes que hi vivim. Al darrere, com podeu veure, teniu l'IMAX, que s'havia d'enderrocar per donar pas a equipaments i espais per a l'ús veïnal, però ha estat al contrari i s'ha destinat a usos privats i privatius, com per exemple la celebració de la Copa Amèrica. Abans, aquí darrere, també teníem el Port Vell, accessible a tot el veïnat, i ha estat privatitzat i elititzat, un espai on les veïnes abans podíem passejar, i ara és un port de magallots, de luxe, i és una imatge totalment antitètica dels barris populars i el classisme d'aquests monstres flotants. Bé, durant 14 setmanes de 2024, del 22 d'agost al 27 d'octubre, se celebrarà a Barcelona la Copa Amèrica de Vela. L'Ajuntament de la Ciutat i la Generalitat de Catalunya han acollit aquest esdeveniment sense cap debat públic i amb una aportació mínima de 55 milions d'euros, tot de les arques públiques. S'ha de tenir en compte, a més, que València no ha acceptat aquesta competició pel forat econòmic que va deixar a les arques públiques la celebració de l'edició del 2010. I és una gestió totalment opaca que prioritza els interessos privats de les elites i que accentua els problemes socials, ambientals i climàtics que ja estem patint. Aquest esdeveniment, a més, està declarat d'interès públic pel Consell de Ministres i implica que totes les persones associades a la competició tindran facilitats a l'hora d'entrar al país. Tindran visats i permisos de treball express, avantatges fiscals pels equips i pels vaixells, llicències per ocupar l'espai públic, tant el moll de la Fusta com el front marítim de la Barceloneta. Mesures classistes que un cop més en aquest país es contraposen a la situació migratòria i precària que pateixen milers de persones. Si tenim en compte que és el tercer esdeveniment esportiu més gran del món, després de les Olimpíades i del Mundial de Futbol, no cal ser un expert per saber que el proper any rebrem doncs, milers i milers de turistes més, sumant els que ja tenim habitualment a la ciutat de Barcelona. Aquesta arribada exponencial de turistes causarà grans impactes que agreujaran problemes ja existents, com l'emergència residencial, la crisi climàtica i la sequera perllongada i prejudicis per als ecosistemes marins explotats pel port i en benefici als lobbies, tot per ús privat. A la Barceloneta, per exemple, ja s'han començat a notar les conseqüències com la no renovació dels lloguers i fins i tot en qüestions diàries i encara no ha començat la competició, l'encariment i l'exhauriment de productes de primera necessitat o la introducció de comerços destinats a les elites. I també s'inclou que el veïnat acaba sent una atracció folcloritzada totalment. I ara deixo pas a la meva companya. Quan comenceu, us podeu presentar una mica? Jo sóc l'Esther, de la plataforma No a la Copa Amèrica. Esther Jorquera. Pere en Paco, sí. Amaca. Bon dia a tothom, jo sóc l'Adriana de la plataforma No a la Copa Amèrica i ara continuo en castellà. Al final de cuentas, Barcelona és una ciutat desigual que és no solo entre barrios i entre distritos, sinó també que és testigo de un continu augment de persones sin techo i de la continua expulsió de la classe treballadora, que al final són els vecinos de los barrios, per dar espai a persones de poder adquisitiu més alt. Por ejemplo, si vamos a analizar el evento de la Copa América, veremos que ya un año antes del evento
hay, se calcula que hay más o menos 2.500 personas relacionadas con este evento que ya están en Barcelona. Podemos hablar de los equipos técnicos, de los equipos de comunicación, de los mismos deportistas que participan en la Copa. Y esto obviamente genera un aumento de los precios, no solo en el precio del alquiler, que ya está bastante alto en Barcelona, sino también un aumento de precios en los comercios y en general en todo lo que concierne la vida, no solo para las personas que llegan y luego se van, sino también para los vecinos que nos quedamos. La llegada de nuevas personas también representa en algún modo una invasión del espacio público, como decía mi compañera. Y para ir a un ejemplo concreto, hay equipamientos públicos deportivos que normalmente estarían destinados a los vecinos que hoy en día se destinan exclusivamente para el entrenamiento de los deportistas que hacen parte de la Copa, y obviamente esto genera una exclusión en el uso de estos equipamientos para los vecinos. Un dato más, la Copa América invita a los vecinos de Barcelona a participar activamente en ella a través del voluntariado. Voluntariado que no es más que otra forma de explotación laboral, siendo un trabajo no remunerado, y que impacta obviamente negativamente en una situación de precarización laboral que ya vivimos día a día en Barcelona. De hecho, no podemos olvidar que la Copa América no es otra cosa, sino otro proyecto, mega proyecto especulativo, cuyos beneficios, en fin de cuentas, se quedan en los grandes inversores, en vez de mejorar la vida de los vecinos y las vecinas y de las personas que nos quedamos en Barcelona cuando la Copa América se va, al contrario de lo que todo este tipo de proyectos cuentan cuando llegan a la ciudad. Barcelona no es extraña a este tipo de proyectos, como olvidar, por ejemplo, los Juegos Olímpicos del 92, el megaproyecto del Hotel Vela, el megapuerto de los megayates, o cosas que ya están en el tintero y ya están en marcha, como por ejemplo la ampliación del aeropuerto de Los Dards, la ampliación del terminal de crucero, el megacomplejo del Arroz, o los futuros Juegos Olímpicos Invernales. En fin de cuentas, esto no deja ser pura especulación y por ello paso la palabra a mi compañera. Jo soc Albert, de la plataforma No a la Copa Amèrica. Aleshores, per tot això fem una crida a enfortir l'organització i la lluita per tal d'obtenir compromisos clars de reducció de l'impacte de la Copa Amèrica i garanties que no es torni a celebrar cap altra edició a Barcelona. Exigim a l'Ajuntament i a la Generalitat en els següents àmbits les següents demandes. Per la banda, la transparència i la governança. Assegurar la transparència institucional fent públics els acords subscrits i les condicions pactades per les administracions públiques. Elaborar informes independents dels diferents impactes que incloguin propostes de compensació econòmica, ambiental i social. Destinar la plusvàlua generada per les intervencions urbanístiques de la Copa Amèrica per actuacions d'interès general. Pel que fa a urbanisme i habitatge, erradicar els allotjaments turístics il·legals, augmentant i agilitzant els processos d'inspecció, sanció i tancament dels habitatges d'ús turístic il·legal, amb més recursos, transparència i mesures fiscals sancionadores. Vetar a tota la ciutat el lloguer turístic d'habitacions i qualsevol altra modalitat d'ús turístic en habitatges habituals, així com el lloguer de temporada. Impulsar l'ampliació de mesures urbanístiques que redueixin el dèficit del parc residencial públic, com ara el 30% d'habitatge protegit, els aprops, la recuperació de pisos buits, d'entitats financeres i, sobretot, a les àrees més afectades, com són Ciutat Vella i Sant Martí. Impulsar una moratòria de desnonaments a la ciutat durant la Copa Amèrica fins a finals de 2024. Pel que fa a l'espai públic i equipaments, reduir els districtes més afectats i massificats les terrasses dels establiments de restauració amb una nova ordenança de terrasses que respecti el veïnat. Establir mesures per garantir el dret al descans del veïnat de dia i de nit. Prohibir l'ús públic de les platges per la població de la ciutat. I limitar a Ciutat Vella i Sant Martí l'ús dels equipaments esportius, municipals i consorciats per a aquest esdeveniment,
garantint l'accés a les persones sòcies i al veïnat. Pel que fa a mobilitat i infraestructures, retirar els plans d'ampliació de les infraestructures i activitats al port i de l'aeroport previstes, incloses aquelles actuacions viàries relacionades. Incrementar la freqüència del pas dels autobusos de la xarxa pública a les zones afectades per la Copa Amèrica. Pel que fa a la salut comunitària i al medi ambient, demanem elaborar i implementar un pla de prevenció de la violència masclista durant l'esdeveniment amb punts files amb entitats, equipaments i comerços prèvia formació intensiva. També demanem posar una xarxa a tota l'àrea metropolitana de mesures dràstiques contra el malbaratament de recursos, aigua i energia, a les infraestructures, equipaments i allotjaments turístics i incrementar la pressió fiscal. Per últim, pel que fa al comerç i al treball, respectar l'activitat pesquera, impedint que aquest esdeveniment l'obstaculitzi. Donar suport al comerç de proximitat amb mesures concretes, incrementant el nombre de baixos de protecció oficial a les àrees més afectades per aquest esdeveniment. Sotmetre la contractació per la Copa Amèrica i les activitats relacionades a clàusules que garanteixin els drets laborals de les persones treballadores. I per últim, incrementar les capacitats i col·laboracions interinstitucionals per intensificar les inspeccions, sancions i violacions dels drets laborals en els sectors logístic, turístic i de la restauració. Bé, en quant a adhesions a aquesta plataforma i al seu manifest, en tenim 65 organitzacions, xifra que confiem que creixi, i entre aquestes adhesions podem destacar associacions veïnals d'arreu de la ciutat, moviment per l'habitatge, moviments feministes, moviments ecologistes i pel clima, organitzacions d'escala ciutat i d'ambients diversos com el laboral, espais culturals i centres socials, plataformes d'altres indrets de Catalunya, igualment en lluita contra macroesdeveniments i macroprojectes, i moltes més que en vindran, i en tenim la certesa que aquest manifest, que passa a ser públic, doncs tingui l'abast que hagi de tenir. Bé, en quant a l'agenda i els propers passos de la plataforma, doncs estem preparant una jornada monogràfica que havia d'evidenciar les injustícies que portarà i agreujarà la celebració d'aquest macroesdeveniment, o sigui que una jornada temàtica, ja donarem les dates exactes. Farem xerrades i trobades als diferents barris de la ciutat per explicar al veïnat els problemes que ens aportarà la Copa Amèrica de Vela, perquè no només serà aquí a Ciutat Vella, sinó que serà extensiva la problemàtica a tota la ciutat. A partir de la primavera, i per descomptat, doncs, farem mobilitzacions al carrer per mostrar el nostre rebuig veïnal a la Copa Amèrica. I el que a més demanem nosaltres i el que esperem és que aquest esdeveniment, aquest macroesdeveniment que porta tanta misèria a la ciutat, no es pot tornar a repetir ni a Barcelona ni enlloc, com ja s'està apuntant des del sector públic i privat, que la intenció és que torni aquí a Barcelona. Barcelona no necessita més projecció. Barcelona ja està projectada. Per tant, l'única cosa que porta aquest tipus de projecció és més misèria a la ciutat, en tots els àmbits. D'acord? Doncs és tot. Si teniu cap pregunta, moltes gràcies.